Els alumnes de quart hem investigat per què és important llegir. Les nostres conclusions són les següents. És molt divertit. Llegir redueix l'estrès. Augmenta l'agilitat mental i ens fa desenvolupar els nostres coneixements. Endarrereix els problemes mentals causats per l'edat. Millora les relacions personals. Aprens moltes paraules noves i redueixes les faltes. Millora la capacitat de parla. Llegir activa els sistemes visuals.